Segurament un club de lectura de les grans obres de literatura a l'estiu no sigui la millor idea. De fet, la meva condició com a conductor de clubs de lectura m'informa que a partir del maig no és gaire bona idea començar a llegir grans obres de la literatura. És per això que us vull convidar no només a una bogeria, sinó a dues. Us vull convidar a 2 clubs de lectura que farem aquest estiu. El primer, sobre la Divina Comèdia. Us recomanem la versió de Joan Francesc Mira, tot i que si sou més de Segarra també podeu venir. Ens reunirem 3 dijous, l'11 de juny per comentar l'Infern, el 25 de juny per comentar el Purgatori i el 9 de juliol, el darrer, per comentar el Paradís. Si aquest estiu no t'acontentes amb que t'acompanyi Beatriu i vols trobar la companyia d'altres persones per comentar la gran obra de Dante Alighieri, uneix-te al Club de Lectura de la Divina Comèdia de Dante Alighieri. Trobaràs el QR en aquest cartell i, a més, també pots accedir-hi a escoladefilosofia.cat/novetats. El segon dels clubs de lectura que us presentem és un pèl agosarat perquè llegirem les 2 grans obres poètiques d'Homer. En primer lloc, llegirem l'Ilíada en la traducció de Pau Sabater, i com que molt aviat també tindrem la seva Odissea, hem decidit també llegir-la. Així que ens trobarem 2 divendres, 17 de juliol, per comentar la Ilíada, i 31 de juliol per comentar l'Odissea. També, si sou més de Riba, de Mira o d'alguna versió en prosa, Déu no ho vulgui, també hi sou benvinguts. Aquest estiu no et quedis només amb la versió de Christopher Nolan al cinema. Llegeix amb nosaltres l'Ilíada i l'Odissea.